Tarragona necessita mitjans digitals i necessita espais de participació ciutadana, de manera que Tarragona 21 espero que compleixi la seva funció i sigui l'animador del debat ciutadà en aquesta ciutat. Dono la benvinguda al Tarragona 21, que és aquest nou diari digital que esperem que ens ajudi una miqueta en el dia a dia a anar fixant amb noves tecnologies la història, la petita i la gran història de Tarragona. Ui, una cosa més bonica, més petitona. Cuchi, cuchi, cuchi. Bé, a tots els que heu ajudat a néixer i a fer néixer a Tarragona 21, us desitjo moltíssima salut i una llarga vida. L'aparició de Tarragona 21 em sembla que és una bona notícia. És un nou mitjà informatiu per a la ciutat de Tarragona que faciliti tant el debat intern per augmentar la cohesió i el debat entre els ciutadans de Tarragona per veure què és el que millor volem per la nostra ciutat i per l'altra també la projecció externa, de tal manera que pugui sortir aquella Tarragona que de vegades queda massa amagada, que és una Tarragona oberta, cosmopolita i que està al tanto de tot el que passa al món. M'agradaria desitjar molta sort a Tarragona 21 a la seva etapa com a mitjà de comunicació que pugui apropar el nàstic i tots els esports de Tarragona a la gent de la ciutat. Crec que és important que surtin nous mitjans de comunicació i més un com aquest a nivell digital i espero que tingueu molta sort en el vostre camí. Doncs aquí estem, envoltats de guiris, amb el mercat al darrere i un senyor que toca la guitarra i la toca molt bé. I aprofito la benentesa per dir que trobo que és una gran notícia que un nou mitjà ajudi a donar a conèixer Tarragona. Benvinguda Tarragona 21, que vagi molt bé. Salut! Donar la benvinguda a un nou mitjà de comunicació com és Tarragona 21, que representa com funciona el món. Avui en dia les maneres de comunicar-nos amb les persones, amb la gent, traslladar la informació ha variat substancialment en els últims temps i la prova que hi hagin empresaris, de persones que tinguin el coratge de tirar endavant aquests mitjans de comunicació que estan actualitzats, que són justament el que la societat demana i utilitza, doncs és d'agrair. Donar les més sinceres felicitacions amb aquesta iniciativa, desitjar que això funcioni, que tingueu molts anunciants i que realment el contingut i la informació sigui la que necessitem tots plegats. Com a alcalde de Tarragona és un honor i un orgull donar la benvinguda a una iniciativa tan innovadora com aquesta,
El diari digital Tarragona 21 ajudarà a que la nostra ciutat sigui més plural, tingui més opinions diverses, tothom hi tingui cabuda, tothom opini i contribueixi al creixement d'aquesta ciutat. En definitiva, farà que la nostra ciutat sigui més inclusiva, sigui més gran, sigui més rica i que es conegui més no només a la xarxa, sinó en el conjunt del món. Benvinguts amb aquestes noves tecnologies, o com es diu ara, tecnologies de la comunicació i la informació.